Debilitat? No en tinc. No, és broma, no ho sé. Quina és la meva debilitat? Hòstia, és una pregunta molt difícil, Poder... que em fan menjar moltes coses. Soc molt mandrós. Soc molt mandrós, llavors, per exemple, a l'hora d'estudiar aquestes coses. Soc bastant despistat. I m'oblida les coses molt fàcilment després. De veritat? Home, suposo que moltes, no? La meva debilitat, doncs moltes vegades és que no tinc confiança en mi mateixa, no? Que doncs, em proposen una cosa, la primera vegada, el primer és no puc, i després al final ho acabo fent, però sóc una mica insegura en mi mateixa. Soc molt poruc a l'hora d'enfrontar-me a l'autoritat o... Soc massa perfeccionista a vegades. Ara potser, en aquest moment, és que sóc molt exigent. En plan, com... O sigui, abans era com molt autoexigent amb mi, però ara sóc també molt exigent amb els altres a vegades i és una cosa que he de millorar. Posar-me nerviós molt ràpid. Que sóc explosiva. M'enfat molt ràpidament. Poder que vull aconseguir les coses massa ràpid i no dono prou temps. Explicar-me. Sí, explicar-me de molt malament. O parlar en públic. Ah, i dormir. Dormir és primordial, o sigui... No sé córrer gaire. Jo crec que en general els esports. La música. Pel mar. És veritat. El menjar. De vegades jo crec que el menjar. El menjar. Uns bons macarrons o xocolata. La xocolata. És que diria el xocolata. No, la xocolata. La mantega. Les maduixes. Les maduixes són la meva debilitat. Sempre que hi ha maduixes reservo un lloc menys o menys per menjar més postres. Que em llepin les orelles. Trobar la meva debilitat. No, vull dir, la meva debilitat és trobar la meva debilitat.